Les dones d'aigua són éssers, sens dubte, nimfes aquàtiques. Estimada amiga meva, li dono una peça més perquè vegem com ho solucionem. I ens van explicar que es veu que fa molts anys, quan el poble era molt petit, poder hi havia 150 persones o així, de cop i volta... I com anava, així que no Però un pont que es diu el pont dels dimonis. El que no sé, no? Es van veure els ulls i allà sabeu que van fer els seus cors alhora. Scum-scum! Un, dos, tres! Scum-cum! Scum-cum! A Ripoll! A Ripoll! De la dona, però resulta que la pagesa era sorda com una parola i no va oir-lo. Marxeu! Tireu avall, Marxeu! Volta per aquí. Posa a fer soroll aquí. Ai, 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 ai! Passaria. A la peu de la muntanya del riu, Cara de Vinyes. Anem, aquell lloc no sé. No saps ni parlar-ne. Aviam, explica-m'ho. Va ser la nit més espantosa de la meva vida. La va matar amb una porca. Va ser un crim espantós. Es dona que sento sorolls aquí sota. Quatre ovelles que no eren passeu. Vaig a netejar la mala consciència final. Sóc aquell que una vegada vau criticar i que tot tous tem. Espantada. Diuen que el panya, corre, corre. I és aquell Guillem. És el meu metge. Els uents faran que el senyor no vulgui les meves cures. Us he reunit perquè ja sé què passà realment amb Benet de la Fou. Escriví una carta a Fra Berenguer, just va quedar estorat. I van endur-se. Van regirar la barraca fins que van trobar un plec de cuir, ple de papers. Benet va ser considerat un bruixot i un servent de Llucifer. Sentir els crits de dolor d'en Benet i les estèrils proclames de la seva innocència. Elles per no sentir els udols. Cés. Finestra. I els arços es transformaran en margarides, violetes i roselles. No oblideu de cremar les vostres pors i les vostres angoixes. Jo he escrit el nom de Benet de Tous en un paper perquè mai això es pugui tornar a repetir. Moltes ganes de saber què m'oferiu. Senyora de tots, totes som les
s'ensorrar, la supèrbia i l'orgull, cap avall la mitja. Escolta, perdona, qui ets tu? No n'heu de fer res. Passava per aquí. Porto anys buscant-la. La teníeu vosaltres.